Ancoratges, del llibre La llum mirada. Segueixo ancorant la mar als teus ulls. Crec en el sentit que inventes els llavis, el blat de llum que em portes a les mans. El temps no roda, s'expandeix amb tu quan m'ensenyes què és l'amor, que sense ell no hi ha cap imatge del món. I ens cal la bellesa per respirar i vèncer el desert de la guerra injusta. Retorno als rius, als oceans que he estat, per reconèixer en l'aigua la paraula que ens salva. Vers sobtat, guanyat a l'ombra, i encoro tantes barques com besades.